Hola, estudiosos del cubisme. La primera qüestió que estudiarem en aquest curs sobre el cubisme és el conjunt d'esdeveniments que defineixen el seu context històric i que situarem entre 1907 i el 1914. I el concepte que ens permet dur a terme la contextualització del sorgiment del cubisme és el de Belle Époque, un terme que designa el període de la història d'Europa marcat pels progressos socials, econòmics, tecnològics i polítics, principalment a França, Bèlgica, Regne Unit i Alemanya, Itàlia i Àustria-Hongria, i que s'estén des de el final de la Guerra Franco-Prussiana el 1871 fins a la Primera Guerra Mundial de 1914. Alguns historiadors, però, assenyalen com el final de la Belle Époque el naufragi del Titanic el 1912, percebut com el començament de la desconfiança humana cap a la tecnologia. El Regne Unit coincideix amb la fi de l'època victoriana i l'època eduardiana, període conegut com Pax Britannica. A Alemanya, amb els regnats de Guillem I, Frederic III i Guillem II. A Itàlia, amb els regnats de Víctor Manuel II i III. Al Japó, amb l'era Meiji. I als Estats Units, amb el període Gilded Age. Sembla que el concepte Belle Époque va aparèixer a final, més o menys dels anys 30, en un programa de ràdio titulat A la Belle Époque, croquis musical de l'Époque 1900, presentat per André Alejo a Ràdio París el 1940 per abocar la quinzena d'anys anteriors a la Gran Guerra, és a dir, la Primera Guerra Mundial. Al costat de referències a la realitat, imperialisme, capitalisme, fe en la ciència i el progrés, positivisme, cientificisme, el concepte construeix el mite d'un passat europeu anterior a 1914, idealitzat i envellit, optimista i despreocupat, com el paradís perdut després de la cruel experiència de la guerra. Aquesta imatge idíl·lica de la societat no es correspon amb la realitat. Llavors, en les converses i en els articles periodístics, es parlava sobretot del veloç avanç de la tècnica, de globalització, de canvis socials, de la sensació de viure en un món en imparable acceleració. La velocitat i l'eufòria, l'angoixa i el vertigen van ser temes recurrents entre 1900 i 1914. És per això que la foto de l'Artic és un digne emblema de l'època. El cotxe. Amb l'expansió colonial, les potències europees van aconseguir la seva màxima influència i poder a nivell mundial, exemplificat amb el repartiment d'Àfrica. L'imperialisme es justificava per la necessitat de primeres matèries i de nous mercats per als productes de la segona revolució industrial. Noves fonts d'energia com el gas, el petroli o l'electricitat. Nous materials i nous sistemes de transport, l'avió i automòbil, i comunicació, el telèfon i la ràdio, amb les conseqüents transformacions en cadena que van afectar el factor treball i el sistema educatiu i científic, a la mida i gestió de les empreses, a la forma d'organització de la feina, al consum i a la política. La Conferència de Berlín, fixant el 1885 l'Estatut del Congo, decideix que únicament l'ocupació efectiva i no només la instal·lació a les costes donarà dret a la possessió d'un territori. Aquesta decisió precipita la cursa accelerada
per l'entrada d'Alemanya i Itàlia. El 1914, el 60% de les terres i el 65% de la població mundial depenen d'Europa. Però la pròpia expansió europea crea obstacles a aquesta expansió, ja que contribueix a l'ascensió de dos competidors, imperialistes al seu torn, Estats Units i el Japó. Europa, de fet, manté la confiança en si mateixa que es reflecteix en les grans exploracions. El públic s'apassiona amb les narracions dels viatgers. Recordem a Jules Gabriel Verne. I qui no ha sentit a parlar de la famosa expedició de socors que va dur a terme Henry Stanley al 1871 per trobar a Livingstone, moment en què va pronunciar la seva famosa frase. Doctor Livingstone, suposo. La Belle Époque es va fer notar, sobretot, en els bulevards de les capitals europees, en la seva arquitectura, els seus cafès i cabarets, els tallers i galeries d'art, a les sales de concerts i salons freqüentats per la burgesia i per les classes mitjanes. El 1900, el canvi més profund va ser el que va registrar la relació entre homes i dones. Hi ha indicis que permeten deduir una intensa angoixa en els homes, la posició dels quals ja no semblava segura. Per primera vegada en la història d'Europa, les dones estudiaven, tenien el seu propi salari, exigien el dret a vot i suggerien que, en una edat industrial, la força física era ja inútil. Els homes van reaccionar amb un restabliment agressiu dels vells valors. Mai s'havia vist al carrer tants uniformes ni s'havien lliurat tants duels. Mai s'havien vist tants anuncis que prometien curar les malalties masculines. La disminució de la fertilitat a Europa, especialment entre les classes mitjanes, mentre que el proletariat i els pobles de les colònies creixien ràpidament, es considerava una prova de les deficiències masculines. Des d'un punt de vista de la història intel·lectual, podem afirmar que, probablement, les tres idees més importants que caracteritzen l'inici del segle XX siguin l'inconscient, el quàntum i el gen. Cada un d'aquests conceptes ha canviat la manera en què pensem sobre nosaltres i ha introduït una nova tecnologia que afecta profundament a com vivim les nostres vides i contemplem el món i els altres. Pel que fa al desenvolupament intel·lectual, el 1900 es van dur a terme descobriments de relleu en quatre àmbits que van replantejar el món i el lloc que l'ésser humà ocupa en ell. En primer lloc, el dissabte 6 de gener a Viena va sorgir la ressenya d'un llibre que modificaria la idea que la humanitat tenia de si mateixa. S'havia editat el novembre de 1899, però portava la data de 1900 i la ressenya esdevingué la primera notícia que es va tenir d'ell. Es tractava de la interpretació dels somnis de Sigmund Freud, llibre conflictiu jutjat per molts vienesos com a molt escandalós, on Freud reunia per primera vegada els quatre pilars de la seva teoria sobre la naturalesa humana: l'inconscient, la repressió, la sexualitat infantil, que desemboca en el complex d'Èdip, i la divisió tripartida de la ment en jo, el sentit d'un mateix, el superjo, la consciència, i l'allò, expressió primària de l'inconscient. La idea fonamental d'aquest llibre és que, durant el son, el jo és com un sentinella que s'ha quedat adormit en el seu lloc. La repressió que aquest exerceix normalment sobre l'allò esdevé menys eficaç, i d'aquesta manera l'allò
aconsegueix mostrar-se disfressat en els somnis. Dels 600 exemplars que es van imprimir, només se'n van vendre 228 durant els dos primers anys, xifra que va ascendir a 351 6 anys després. I a la conferència sobre els somnis que havia acceptat donar a la Universitat de Berlín, hi van assistir només 3 persones. El 1902, Wilhelm Steckel, metge vienès, poc satisfet amb la ressenya que se li havia fet, es va posar en contacte amb Freud per discutir el llibre. Més tard, va demanar a Freud que el psicoanalitzés i junts van fundar la Societat Psicològica dels Dimecres, que es va convertir el 1907, juntament amb Alfred Adler, Paul Federn, Eduard Hitchman, Otto Rank i Carl Gustav Jung, en la Societat Psicoanalítica de Viena. Interessa subratllar el fet que Freud, després de llicenciar-se en Medicina, va obtenir una beca per estudiar amb Jean-Martin Charcot, metge parisenc que dirigia un asil per a dones amb trastorns mentals incurables i que havia demostrat que els símptomes de la histèria podien provocar-se mitjançant la hipnosi. En segon lloc, la primera setmana de març de 1900 va desembarcar a Creta Arthur Evans, conservador del Museu Smolian d'Oxford i fill de John Evans, el més gran de tots els col·leccionistes d'antiguitats britànics de l'època. Creta s'estava convertint en el centre d'atenció dels arqueòlegs com a conseqüència de les excavacions del milionari comerciant alemany Heinrich Schliemann, el qual va fer replantejar el món clàssic quan va demostrar que la Ilíada i l'Odissea estaven basats en fets històrics. Evans va començar les excavacions el 23 de març a Cnossos i es van fer de seguida descobriments importants que no posseïen cap element d'origen grec ni romà. Hi havia, per tant, descobert una civilització que va batejar amb el nom de cultura minoica. En tercer lloc, el 24 de març de 1900, el botànic holandès Hugo de Vries llegia en la Societat Botànica Alemanya de Mannheim un estudi amb el títol La llei de segregació dels híbrids, en la qual va afirmar que determinades característiques de les flors, com per exemple el color dels pètals, tenen sempre dues formes de manifestar-se, però mai una intermèdia. O sigui, que poden ser, posem per cas, blanques o vermelles, però no de color rosa. Acabava d'identificar el que més tard s'anomenarien gens. En quart lloc, també a la fi del segle XIX, la física es trobava en situació de canvi continu. Seguia mantenint-se la idea que l'àtom era una substància invisible i indivisible. Newton ho havia concebut com una mena de minúscula bola de billar, dura i sòlida. Però, a finals de segle XIX, els físics van començar a experimentar amb la idea que matèria i energia potser eren diferents cares d'una mateixa moneda. El 1897, Joseph John Thomson va fer el seu experiment amb un tub de raigs catòdics. Va tapar els extrems amb plaques de metall, va extreure el gas de l'interior del tub per produir el buit. Doncs bé, si connectava les plaques a una bateria i es generava un corrent, podia observar que l'interior del tub començava a brillar. Brillantor generat per la placa negativa
el càtode, i era absorbit per la positiva, l'ànode. I va demostrar que aquests raigs catòdics eren, en realitat, partícules infinitament diminutes, que aquesta partícula és el que actualment rep el nom d'electró. I amb ell va néixer la física de partícules. Doncs bé, Max Planck es va interessar força per aquestes partícules i el perquè de la seva existència. I el 7 d'octubre de 1900 va enviar una targeta postal al seu col·lega Heinrich Rubens, on esbossava la idea que la radiació electromagnètica no tenia un caràcter continu, com es pensava, sinó que només es podia emetre en paquets, i va calcular les dimensions del petit paquet d'energia que va anomenar H i que ara rep el nom de constant de Planck. Doncs bé, Planck havia identificat aquests diminuts paquets d'energia com la peça bàsica i indivisible de l'univers, el que va anomenar quàntum, confirmant que la natura no és un procés continu, sinó que es movia mitjançant una sèrie, un seguit d'impulsos molt petits. S'iniciava així la física quàntica. Bé, doncs, resumint, 1900 havia donat lloc al mendelisme i al freudisme que permetien comprendre l'ésser humà des de dos enfocaments diferents, i al costat de la física quàntica, els tres tenien un punt en comú. Es referien a forces o entitats ocultes a les que l'ull humà no hi tenia accés. A això s'afegia el descobriment d'una civilització anterior a la grecorromana que va afirmar l'opinió que les religions també evolucionen. Semblava que, per fi, Parmènides deixava pas a Heràclit. Evolució, canvi, diversitat, fragmentació, és a dir, gens, electrons, quàntums. Ja no era suficient en veure el món i l'ésser humà. Ara era necessari comprendre com i de què estaven fets i com interactuaven els seus components. I va ser precisament en aquest ambient intel·lectual quan un 25 d'octubre de 1900 Pablo Picasso baixava del tren procedent de Barcelona a la Gare d'Orsay de París. Acabava de fer 19 anys. No comptava ni amb allotjament i gairebé no parlava francès. Al principi va ocupar una habitació a l'hotel del Nouvel Hippodrome, al carrer Caulaincourt, envoltat de bordells. Va llogar un estudi a Montparnasse, però aviat es va traslladar a Montmartre. Picasso, amb les seves pintures, atacava també els fonaments de l'art i de la mirada artística amb el mateix vigor amb què la física, la biologia, la psicologia i l'arqueologia bombardejaven la ment. La seva obra escudrinyava el que era sòlid i el que no ho era, i explorava sota la superfície de les aparences les connexions entre les estructures ocultes de la natura que fins llavors havien passat inadvertides. Va centrar la seva atenció en la inquietud sexual, la mentalitat primitiva, el minotaure i el lloc que ocupaven les civilitzacions clàssiques en el coneixement modern. En els seus collages emprava materials industrials i fabricats en sèrie per jugar amb la seva significació i amb l'ànim de pertorbar barrejat amb el d'agradar. Tota una síntesi del que aquí s'ha comentat. Igual que esdevingué amb la de Darwin, Mendel,
Freud, Thompson, Planck, la seva aportació va posar en dubte les mateixes categories per les quals s'havia organitzat la realitat fins a la data. I aquesta aportació va rebre el nom de cubisme.